Saludaré nens i nines. Membres de 3 anys, on són? Hola, bon dia. I els de 4 anys? On són? Bon dia. I els de 5? I de classe? Aquí, sal de classe? Molt bé. I els de primer, on són? Són de molts, els de primer. I els de segon? Bé? Hola. I els de tercer? Està una partida, vosaltres. Molt bé. I els de quart? Molt bé. Cinquè? I els més grans, sisè? Molt bé, més nouets, molt bé, ja tothom. I pares i mares? Sí, però molt bé, molt bé. Això per el cinc, Bé, benvinguts i benvingudes a l'Esconcert de Nadal. Perquè ja hem de les rovines. Només unes paraules per explicar-nos una mica com hem organitzat aquesta festeta. Però abans, demanar-vos un fort aplaudiment per Toni, el nostre mestre de música, per tota la feinada que ha fet per preparar aquest concert per tots vosaltres. Un aplaudiment per ell. Molt bé, dit això començarem. En primer lloc actuaran els nens i nines d'infantil, començant per més menuts, els de 3 anys. Llavors, serà el moment de l'actuació de primària i per acabar l'actuació dels mestres, que enguany comptam amb l'ajuda de pares i mares ben valents que ens han volgut acompanyar en aquesta aventura musical. En acabar totes les actuacions, però, enguany tenim una novetat. Com sabeu, hem fet un concurs d'enigmes matemàtics i avui és el dia del sorteig entre tots els participants d'un petit obsequi. Per finalitzar, teníem preparada una sorpresa, que al final ja no és tan sorpresa, perquè està penjada en YouTube i té prop de 400 baixades ja, que és la nostra felicitació de Nadal. Una felicitació diferent i crec que molt emocionant. Volem agrair la col·laboració de Vicent Mates, que ha estat el nostre càmera i el nostre assessor de cinema. Moltíssimes gràcies. I ja manera de discursos i començar la festa amb els petits de 3 anys.